Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts al Bon Dia Tarragona, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona, en aquest matí de dimecres, 17 de novembre, amb ganes avui d'analitzar l'actualitat tarragonina en format de tertúlia. Estrenem aquest format aquesta temporada 2021-2022 i ho fem amb dues companyes periodistes. Avui la Núria Enriu, del Diari de Tarragona. Núria, molt bon dia. Molt bon dia. I també la Mercè Enriber, del Setmanari La República. Mercè, bon dia. Doncs amb elles comentarem alguns aspectes de l'actualitat. Avui, per exemple, mirant el calendari, ens hem adonat que avui fa justament un any que coneixíem la suspensió per part del Tribunal Suprem del Pla d'Ordenació Urbana Municipal de Tarragona, del POUM. Segur que molts de vosaltres recordeu l'impacte que va provocar aquella notícia a nivell general, polític i social a Tarragona. Un any de suspensió del POUM. Tenim unes normatives provisionals aprovades per la Generalitat, que sembla que permetran funcionar la ciutat durant els propers anys, i també justament ara fa pocs dies començava el debat polític entre el govern i els partits de l'oposició per veure com s'encara el proper POUM. Però en fi, aprofitant aquesta data, i avui a més amb la Núria Riu, que segueix molt de prop tots els temes d'urbanisme i d'infraestructures des del Diari de Tarragona, com veus l'enfocament del nou POUM ara que ha passat justament un any d'aquella notícia tan impactant? Bueno, han passat tantes coses que quasi se'ns ha passat tots per alt que feia un any, precisament. Però, bueno, ens ho mirem amb vista el cataclisme que va suposar en el primer moment. Jo crec que ens ho podem mirar amb una certa perspectiva, diguem-ne, ara, no? S'ha parat el primer cop amb l'aprovació d'aquestes normes, que ara estem pendents que surtin publicades al Diari Oficial de la Generalitat perquè puguin entrar en vigor. I comença el debat d'aquest nou POUM, que això sempre és una cosa que fa molt de respecte en aquesta ciutat, potser si et pensem en l'antecedent anterior, que van tardar fins a 13 anys, no? Però, bueno, hem d'intentar mirar-nos-ho com a, no sé si dir-ne oportunitat, o com un repte de ciutat en què tothom s'ha de ficar a treballar, diguem-ne, perquè que pugui ser una realitat, perquè tinguem-ho molt clar, ara no tenim 13 anys, aquí hi ha una vigència, que és un calendari que marca aquesta temporalitat de les normes. Sempre s'ha dit que són unes normes temporals, i llavors el calendari o el temps va corrent. Mm-hmm. Per tant, l'objectiu seria que el debat fos relativament ràpid. Hauria de ser-ho, si no volem bloquejar o crear una situació que pugui ser perjudicial per la ciutat, al cap i a la fi, no? Quan aquests processos es dilaten molt, ja sabem el que passa, i aquí tothom ha de posar de la seva part. Mercè, com ho veus? Precisament parlant d'això del calendari, de l'experiència de l'anterior POUM, que va durar 12, 13 o 14 anys en ser aprovat. En primer lloc, també suposo jo que ho marcarà una mica aquestes normes subsidiàries que s'han aprovat temporalment. És a dir, en primer lloc s'han aprovat, que això jo crec que és un mèrit d'aquest Ajuntament, s'han aprovat amb un temps rècord, quan fa un any el conseller Puig deia que s'aprovarien en un any. Jo personalment mostrava un cert escepticisme, també veient com funcionava de vegades la Generalitat i com funcionaven aquests processos, i això s'ha fet en un any. Ara faltarà veure en què ens limiten aquestes normes, ¿vale? Perquè llavors tenim unes normes que, com molt bé deia la Núria, tens un temps per redactar el nou POUM, no són indefinides, i aquestes normes sí que t'hipotequen, és a dir, el que no contemplen aquestes normes, no hi ha cap tipus de possibilitat de que hi hagi cap modificació puntual. Per tant, ara anirem veient accions que potser sortiran per fer i que aquestes normes ens ho limitaran. Llavors això potser també posarà una mica de pressió a l'hora de tirar endavant aquest POUM. Un POUM, com deia la Núria, és un repte, i en tot cas ja s'ha parlat, és a dir, el mateix Puig, me sembla que aquest cap de setmana el Diari de Tarragona treia un article i parlava doncs d'aquesta necessitat d'obrir processos de participació pública i de contemplar una mica les opinions de tothom. Això és important, i en tot cas el repte que han d'encarar és fer un pla consensuat. No estem parlant de polítiques a curt termini, estem parlant de planificar la ciutat del futur, i per tant jo aquí crec que hi ha d'haver una maduresa política per part de tots els partits i començar a treballar una cosa que ens serveixi per tothom, i que la feina que es pugui fer ara, que se n'ha de fer molta, no quedi invalidada
en poc temps. Sí. I veus aquesta maduresa política? Ho dic perquè estem a un any i mig. Un any i mig a les eleccions i ja sabem que els partits polítics es mouen molt en clau electoral i, clar, podem córrer el risc, per molt que digueu les dues companyes avui periodistes a la tertúlia, aquest desig, clar, el govern també parla d'una oportunitat, no? Ja que es va suspendre aquell POM que estava pensat en una determinada clau i precisament en aquest context d'emergència climàtica, fer altres propostes. Vosaltres veieu aquesta possibilitat de consens? A veure, primer, és a dir, la primera prova la veurem si s'aproven uns pressupostos, perquè al final la gent també ha d'entendre que els processos electorals són cada 4 anys, que guanyen unes forces polítiques, que unes altres forces fan oposició i que l'oposició s'ha de fer, ha d'existir, és bona, és sana, ha de ser una oposició constructiva, però l'oposició paralitzadora tampoc porta enlloc i això crec que jo el ciutadà també ho ha de paralitzar. Llavors hi ha coses que l'oposició ha de fer la seva funció, però hi ha projectes, és a dir, bloquejar uns pressupostos, bloquejar una acció d'una ciutat, jo crec que aquí és on es demostra o no es demostra la maduresa política. Ho veurem ara, si s'aproven aquests pressupostos. És veritat que tenim una cita abans immediata amb el tema pressupostari. I llavors, jo crec que en un tema com un pla general, si no són prou madurs els haurem de fer madurar. No sé exactament com, però no estem parlant de projectar la ciutat a molts anys vista. Núria, com ho veus, això? Completament d'acord amb ella, no? I en el sentit de que està clar que aquest és un POM que es començarà a parlar ara i no s'aprovarà en aquesta legislatura, vull dir que no serà el POM del govern actual. I no ho ha de ser ni del govern actual ni de l'oposició o del que vingui l'any als propers a partir de 2023. Llavors ha de ser el POM de la ciutat. I aquí em sembla que tots ens esperem aquesta generositat, diguem-ne, no? Aquest debat i aquest procés participatiu en què pugui ser realment el ciutadà el que digui com vol que sigui aquesta ciutat. I jo penso que se li vol donar importància i és molt important. Ara hem aconseguit aprovar aquestes normes amb aquest temps rècord, ens hem de felicitar, però recordem que això no és un POM, són unes normes molt limitades en què no hi ha hagut processos participatius ni molt menys. S'ha pogut salvar el que s'ha pogut salvar. El debat de veritat comença ara. Doncs veurem, digues. Sí, no, i també anava a dir que de vegades el que passa és amb aquest curt termini. Vull dir, al final els polítics fan polítiques perquè cada 4 anys tenen un sistema d'avaluació que els diu si les han fet bones o no les han fet dolentes. Lligant una mica això amb la cimera que hi ha hagut ara a Glasgow sobre el canvi climàtic i tot, clar, llavors de vegades tu trobes que hi ha polítiques que són del curt termini, que són polítiques que tu després pots tallar una cinta, que tu pots fer una inauguració, que tu pots treure un rèdit electoral. Però hi ha polítiques que són les polítiques que haurien de ser les polítiques valentes i les polítiques de veritat que són polítiques a llarg termini. I llavors de vegades jo tinc una mica la sensació per exemple, et fico el cas de Glasgow, prendre decisions ara a 50 anys vista és molt fàcil, d'aquí 50 anys on serem? Vale? Llavors hi ha unes decisions que s'han de prendre ara que no donaran rèdit d'aquí 4 anys i que no són decisions fàcils, però que sí que són importants per d'aquí 10 anys, que els polítics siguin locals, siguin autonòmics i siguin mundials, no les volen prendre. Llavors, o prenen la decisió que tenen un rèdit electoral a curt termini, o prenen la decisió que tiren la pilota a 50 anys vista i, bueno, descarbonitzem el planeta. Ara és el moment de que en aquest cas Tarragona pensi en com ha de ser el seu litoral, pensi en com han de ser els seus polígons, pensi en la convivència. Vull dir, vam tindre el cas Iquoxi i es va qüestionar molt si el pla secta... Bueno, és que potser la ciutat d'aquí 50 anys no ha de tenir un polígon al costat d'uns barris i potser aquests barris han d'estar ubicats en un altre lloc. Clar, hi ha decisions que costen molt de prendre ara perquè no són populars i, bueno, com que d'aquí 20 anys vés a saber on serem... A remolc del pla d'ordenació urbana, de la suspensió del pla, segurament molts de vosaltres recordareu, segur que les nostres companyes periodistes també, que l'Ajuntament es va parlar en aquell moment de la Sabinosa molt per un canvi de guió, entre cometes, si em permeteu, en aquesta pel·lícula eterna sobre el projecte d'aquests terrenys que són de la Diputació de Tarragona, i en aquell moment recordareu molts de vosaltres, fins i tot va haver-hi una cadena humana, l'Ajuntament va reclamar la retirada immediata de les tanques perimetrals perquè una bona part dels terrenys poguessin ser d'ús públic, però un any després res no s'ha tocat. Precisament en aquest programa ara fa uns dies la presidenta de la Diputació confirmava que s'està treballant amb l'Ajuntament i amb la Generalitat en un nou projecte que es presentarà
quan es pugui, si pot ser durant aquest mandat, és a dir, abans de les eleccions del 2023, però que de moment la retirada de les tanques estaria, en tot cas, condicionada al nou projecte. De la Sabinosa, Núria, quina valoració en fas? De la Sabinosa no en sabem res, diguem-ne, no? Perquè és això, fruit de la suspensió del PUM, sabíem que aquell projecte que hi havia inicialment no podia tirar endavant, en certa manera, pues, el govern no li agradava, pues, anava bé, diguem-ne, en aquest sentit, i es feia aquesta proposta de retirar les valles, però un any després no s'ha mogut fitxa. Jo no sé si l'Ajuntament i la Diputació, per molt que siguin del mateix color polític, aquí parlen una mica el mateix llenguatge o volen exactament el mateix, perquè cada vegada que s'ha parlat del tema aquest des de... a nivell de Diputació, tinc la sensació que s'ha tirat una mica pilotes fora, no? De, sí, estem treballant en un nou projecte, estem fent una nova definició dels usos dels espais, però és que estem parlant d'un projecte que no es podrà desenvolupar fins que no hi hagi un nou PUM. I el mentrestant, què? El mentrestant la Diputació no en parla. I aquí no s'ha mogut fitxa. Però és que el mentrestant dura des de l'any 72. Sí. És a dir, és un mentrestant... És un mentrestant llarguíssim. Al final dius, mira, en d'altres casos no, però en aquest cas dius, ja potser no li vindrà de 4 anys, ja. Perquè és un mentrestant tan gran que hi ha gent que no tenim memòria històrica de com era allò abans. És a dir, tota la vida he vist aquell espai ballat i només en una d'aquestes excursions que es feien aquí a Tarragona vaig passar una vegada pel mig, però no tenim memòria. Clar, segurament si és un projecte d'aquests, doncs que ara queda aparcat i queda aparcat fruit de la indefinició. Abans d'entrar aquí a la tertúlia comentàvem amb el Ricard a fora que al final la llista de temes d'aquests és tan llarga, eh? Al final són tants els melons que s'han de tancar que potser valdria la pena, primer, que el Diari de Tarragona fes un reportatge d'aquells que ens situen... De tots els melons, i que els prioritzéssim, perquè al final no ho podem arreglar tot en 2 dies, prioritzem i anem-ne tancant, perquè hi ha una sèrie de temes que és l'etern dia de la marmota, amb què es presenta un projecte, ara perquè hi ha el PUM, ara perquè no hi ha pressupost, ara perquè el projecte tècnic diu que no és prou segur aquest edifici, i es van eternitzant i en el cas de Tarragona Ciutat portem dècades amb una sèrie de projectes que sempre són a la taula. En el cas de la Sabinosa està clar, ja que estem en aquesta zona litoral i recuperant d'alguna manera un altre dels projectes que ara torna a estar de debat ciutadà, fins i tot, perquè hi ha algunes propostes ciutadanes interessants, us plantejo el tema de la plataforma del Miracle, del Mamotreto, no? Que, en fi, és una paraula, una expressió que jo crec que fins i tot els polítics han assumit. El mateix alcalde, dilluns, en aquest programa, parlava això de Mamotreto. I l'alcalde, l'equip de govern, manté també una certa indefinició, ve a dir que s'haurà de decidir en funció dels diners que costaria, per exemple, enderrocar aquesta plataforma del Miracle. Hi ha hagut col·lectius com els tuitaires tarragonins o el col·lectiu ecologista SOS Costa Daurada que fan propostes. No sé si com a periodistes, si també com a ciutadanes esteu a favor de l'enderrocament d'entrada o no, o de mantenir-la la plataforma i donar-li un nou ús? Bueno, aquest és un dels altres melons que hauríem d'obrir, diguem-ne, o que està permanentment allí. Ara s'ha tornat a obrir, no? Sí, gràcies, sí, precisament a... S'ha tornat a obrir, a la participació però ciutadana. No s'acaba, diguem-ne, de... Sí, però no s'acaba de tancar no, amb una... Clar, hi ha aquesta gran indefinició. Què hem de fer amb el Mamotreto, que sí, que jo crec que ja s'ha guanyat aquesta etiqueta, diguem-ne, no? Doncs suposo que aquí falta... saber exactament de què estem parlant, no? Diguem-ne, diem, el tirem a terra o el mantenim? És que jo encara mai no he acabat de veure les xifres o sapigué què suposa tirar-lo a terra o mantenir-lo, diguem-ne. Quins costos té tirar el fet d'enderrocar-lo, què s'hi vol fer, no ho sé. Jo penso que és un clar exemple de que es podria impulsar algun procés de participació ciutadana, diguem-ne, que siguin els propis ciutadans de Tarragona els que tenint tota aquesta informació i totes aquestes dades puguin dir alguna cosa. I és una cosa que aquí no s'ha fet i no s'ha practicat mai i és un projecte susceptible de que siguin els ciutadans els que ho puguin dir, però tenint exactament totes aquestes dades, perquè no les hem acabat de tenir mai. I allí tenim un espai que hauria de ser una de les joies de Tarragona i està completament perdut. I estic molt a favor amb la Núria, amb això que diu de que ens hauríem d'acostumar a consultar la ciutadania més sovint, a trobar alguna manera àgil de projectes d'aquest tipus, i qui parla d'això parla de la Tabacalera, parla de grans espais de ciutat, que al cap i a la fi tot el que és un bé públic és dels ciutadans. Vull dir, per molta titularitat que tingui una administració o l'altra, és dels ciutadans. Per tant, és un bon espai per fer una consulta, i a mi si em consultessin ho tindria claríssim. I què diries?
A terra. És a dir, no, és una plataforma que encara no hi ha entès ara, avui en dia, més enllà dels anys que porti que estigui tancada, quina funció originària tenia. Vull dir, és a dir, al final fiquem ciment, fiquem una plataforma elevada davant d'un espai natural i jo torno una mica a... no torno a Glasgow, però torno a aquest canvi climàtic i aquesta necessitat que tenim de repensar les ciutats, de conciliar-nos una mica amb el medi natural i de desurbanitzar. És a dir, al final tot el litoral de Tarragona, de Catalunya, tot el litoral en general, és a dir, la humanitat ha estat molt agosarada, ha anat a urbanitzar a 300 metres de les platges i ara la Terra ens està dient de dir, nois, això era meu. Tot el que sigui recuperar espais naturals, tot el que sigui treure ciment, tot el que sigui tirar les ciutats enrere, jo hi estic a favor. 800.000 euros, ostres, possiblement per una ciutat com Tarragona no són res, però són molts diners. I quan estem parlant de que no tenim pressupostos, quan s'està amenaçant de que segons quines coses no podran entrar perquè no quadren els números, quan s'està parlant de pujar segons quins impostos, dius, bueno, s'han d'invertir 800.000 euros, no? Mm-hmm. 800.000 euros allà per fer no sé ben bé què, que segurament serà una cosa provisional, que un dia o altre s'haurà d'afrontar el problema seriosament, si val molts diners enderrocar, comencem enderrocant una part i d'aquí uns anys enderrocarem una altra. Zona verda, Núria? Zona verda. També? Jo també sí. Sóc a terra, ho sento, però... I el context de crisi climàtica creieu que pot ajudar a prendre decisions com aquesta? Hauria d'ajudar, vull dir... I en altres aspectes, la mobilitat, sí. Els carrils bici, el transport però... públic... Vull dir, és clar que aquest projecte no es portaria mai a terme, vull dir, i s'aixecaria una polseguera a la ciutat que si algun ajuntament o algun polític es plantegés fer això a Tarragona o allà on sigui, això no es tiraria endavant, vull dir, la ciutadania s'aixecaria. Llavors, per què tenim això i ho tenim tancat? Està clar? A terra, vull dir. Sempre que parlem del miracle com la platja urbana, no? La platja més pròxima al centre urbà, però és que una platja urbana també pot ser més natural del que tenim ara, no? I podem tenir allí una zona de, no sé, de pins, de pícnic, del que vulguis, però hem de treure els cotxes, hem d'apartar els cotxes de davant. Volem apartar el tren i no ens hem plantejat mai treure els cotxes quan és una cosa molt, aparentment molt més senzilla. Donar més protagonisme, acabar el carril bici, acabar de teixir tot allò, i que pugui ser un gran parc o un pulmó verd davant de la ciutat. I això transformaria completament. Vull dir, per què la platja del Miracle no es pot naturalitzar? Si aquest estiu ha sigut la primera que hem vist que ens ha donat l'alegria de les tortugues i tota la història, diguem-ne, hi ha una fauna, hi ha un... Pues per què hem de pensar que és la platja urbana i que està condemnada al ciment? Mm. I hi ha municipis com, per exemple, Altafulla, que tenen platges que són urbanes perquè tot el municipi és urbà i estan naturalitzant aquestes platges i estan intentant fer dunes naturals i estan posant estructures de canya per intentar recuperar sorra. Pues escolta, és el que dius tu, i és una platja que no té per què conviure amb el ciment. No... Recordem que, a més, en aquella zona, lligant coses que heu dit, s'ha de fer encara aquell tram de carril bici per connectar amb el passeig Rafael Casanova. També hi ha tot el conjunt dels fortins, el fortí de la Reina, el fortí Sant Jordi. Sembla que en l'article que publicaves, no, del col·lectiu també ho remarca, no? La importància de lligar tota aquella zona, que té un gran potencial. En fi, veurem si es pren una decisió precisament a partir de la iniciativa de la societat civil que ha anat marcant o ha anat fent aquestes propostes que ja estan bé en una ciutat com Tarragona. I com que la Mercè ha tret passada en un moment determinat també el tema de la tabacalera, us plantejo com que també hi ha hagut un canvi en aquest any 2021, un canvi no sé si dir-ne de guió, perquè tampoc sabem si encara és definitiu, però sembla que hi ha un interès per part del Departament de Justícia de la Generalitat de com a mínim estudiar la possibilitat d'ubicar-hi el fòrum judicial. També us pregunto què us sembla, perquè ja hi havia de ser només un centre cultural amb el Museu Nacional Arqueològic i la Biblioteca, i ara podria haver-hi la possibilitat d'afegir-hi un element com el del fòrum judicial. D'entrada et sona bé, Mercè? No ho tens clar? O sí, no. També ho tens clar? No, ho tinc clar. No ho tinc clar, només faltaria que ho tingués clar tot. Jo, mira, torno una mica a l'idea d'aquest munt de melons oberts, vale? Hi ha una expressió que es diu la paràlisi per anàlisi, és a dir, quan es vol fer una cosa tan perfecta i s'analitza tant pel dret i pel revés que no s'acaba fent res. I una mica tornem amb aquesta llarga llista de coses que s'han de fer aquí a Tarragona, que de vegades de tant d'analitzar-ho i de tant de... no s'acaba fent res. El fòrum judicial...
pot estar més bé o pot estar més malament, però ja hi havia un lloc on ubicar-lo. És a dir, hi havia un centre obert aquí a Tarragona, que s'estan fent les obres del nou centre obert, i allí hi havia d'anar un fòrum judicial. A la zona de Joan 23. A la zona de Joan 23. Ho recordo pels oients que ens estiguin veient, i que no ho tinguin clar. A priori, aquest projecte estava paralitzat per una qüestió pressupostària. És a dir, els diners per finançar això, que no hi eren, havien de sortir, precisament, de començàvem amb el centre obert, després, on ara actualment hi ha el centre obert, que és la presó, doncs aquest edifici doncs, se li ve de donar uns nous usos, que no sé com quedarà això ara amb aquestes normes subsidiàries, si aquests nous usos se'ls hi podran donar o no, el trasllat de l'antiga audiència, això havia de finançar. De vegades, una solució super ultra mega perfecta, no sé si és, però això era un meló que tancaves. I al final, vull dir, allà deixem uns terrenys que eren de l'Ajuntament, que l'Ajuntament ja s'ha dit a la Generalitat, que ara pues, quedaran indefinits perquè allà no sé què s'hi faran, i ara tornem a la idea originària de portar-ho a la Tabacalera. La Tabacalera és un edifici històric, és un edifici que per mi ha de tenir un ús públic, a mi m'agradaria no haver d'utilitzar gaire una ciutat judicial, per tant, a mi m'agradaria un tipus d'equipament que fos que permetés més joc amb la ciutadania de poder-ne fer un ús. I per mi ficar-hi la ciutat judicial, encaixonar amb un edifici públic una infraestructura d'aquestes, me penso que a nivell de costos tindria més costos que no pas fer un edifici nou, pensat més funcional, pensat més en el segle XXI. Però bueno, tampoc he vist números, és una... Núria. Jo coincideixo en el fet de que s'està perdent una oportunitat, diguem-ne, de que Tabacalera sigui finalment un edifici per a la ciutadania, diguem-ne, no? És això, quanta gent va a una ciutat judicial, vull dir... Perquè si no podem caure un altre cop en l'error d'intentar fer una mena de poti-poti, no? Clar, museu, és que al final tindríem... Museu, biblioteca, fòrum judicial... No? Al final anem fent calaixos de sastre, no? Com tenim aquí davant de l'antiga facultat de lletres, a la plaça Imperial, sí. A la plaça Imperial... Que és una mica, hi ha una mica de tot. És un poti-poti del que no quepa enlloc. I anem amb el camí de convertir Tabacalera en això. És a dir, què volem ser quan siguem grans, no? I en el fons jo penso... clar, s'ha de parlar també un equipament d'usos culturals. A mi ara també se'm fa molt difícil pensar que després de la inversió que s'ha fet per recuperar el Museu Nacional Arqueològic a la plaça del Rei, que les obres de l'edifici físic ja estan, però bueno, encara queda molt de projecte, es pugui construir un museu nou. Però més enllà d'això, vull dir... Tarragona té un dèficit tremendo en quant a biblioteques, en quant a equipaments i sales culturals. I Tabacalera la deixarem per aquesta ciutat judicial? Jo aquí em sembla que hi ha molta poca seriositat. Depèn de quin tipus d'equipament facis, et dona vida a un barri, que és un barri de nova construcció, vull dir, ostres, allò pot ser un altre centre, un centre cultural de la ciutat, és a dir, pot ser un pol que generi molt de moviment, tens un centre comercial al costat, no, tens el riu, el Francolí, pots crear un altre pol, ostres, allà hi fiques la ciutat judicial i dius, bueno, pues que jo a la ciutat judicial actual de Tarragona no hi he entrat mai. Bueno, hi entro, el Palau de Justícia. Sí, sí. Vull dir, no és un lloc que a mi m'hi porti per jo... Bueno, és que al fons pensàvem tots en Tabacalera amb alguna cosa més així, aquesta activitat cultural, sí, diguem-ne, però també de cohesió amb els barris, amb el riu Francolí, de començar-nos a mirar el riu d'una punyetera vegada, que és un altre tema que hi havia parlat com un element percussiu la ciutat, sí, no? Sí, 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 i vull dir que tot això pot obrir molt més, no? El Serrallo, amb els barris, amb el centre, tot plegat, no? I això ho porta a l'activitat i que puguin anar les famílies, els pares, amb els crios, a les tardes, caps de setmana, el que sigui, no? Aquest moviment de persones constantment. I una ciutat judicial no genera aquest moviment de persones. No, i a més, vull dir, estem parlant també d'una ciutat, que és la ciutat patrimoni de la humanitat, i que al final no sé, podries fer un centre, és a dir... que el nexe d'Unió fos equipament cultural i allí t'hi cap molta més cosa, és a dir, un centre d'interpretació del patrimoni de la humanitat. Ja entenc que el que dius del Museu Arqueològic, que la inversió que s'ha fet, però igualment, a nivell d'espais, és a dir, si tu vols fer un museu d'una ciutat patrimoni de la humanitat, doncs, ostres, pensem en això que dèiem abans, pensa a 20 anys vista. Doncs que és igual, no és incompatible fer un museu aquí i mantenir el nou equipament que el tens en plena part alta. No sé, a mi el projecte de ciutat judicial no m'hi agrada gens. Per anar acabant la tertúlia i no parlant a 20 anys vista, sinó pensant a 20 dies vista, un apunt final de política municipal, també sortia al principi de la tertúlia, el tema dels pressupostos, així el tenim una mica encallats, perquè recordem que l'oposició va bloquejar o va rebutjar l'augment dels impostos. Núria, tu que segueixes més el dia a dia, veus
la possibilitat d'aprovar els pressupostos. Recordem que ara el govern està en minoria, que necessita un vot per sumar-ne 14. Ho veus fàcil, difícil? Caldrà suar-ho molt. Caldrà suar molt. Jo crec que sí. Vull dir que aquí aquestes últimes setmanes seran decisives. Hi va haver aquesta primera votació que no s'aconseguia aquesta pujada d'impostos i ara veure què passa amb els pressupostos, no? Jo... és que m'assentaria a parlar amb tothom, vull dir, uns pressupostos s'han de tirar endavant. Jo sempre ho he repetit per activa i per passiva. El pitjor que li pot passar a una administració, un ajuntament, una generalitat, un estat, és igual, qualsevol administració, és que es congelin uns pressupostos. Perquè això repercuteix directament sobre la ciutadania. Parlàvem del PUM. Quina repercussió tindrà o que no es puguin aprovar aquests pressupostos en la redacció del nou POM, en quant a contractació del personal que fa falta, etc, etc. Vull dir, és que són mil coses que afecta congelar uns pressupostos. Llavors, això, si tots aquests partits de l'oposició pensen que volen treballar per la ciutat, diguem-ne, hi han de ser. Vull dir, no dic un sí incondicional a les cegues, no, que negociïn, que incloguin tot el que ells demanin, que facin les seves demandes i les intentin traslladar, però els pressupostos haurien de tirar endavant. Sí, i al final hi ha la fórmula de l'abstenció, vull dir que al final no tens per què votar a favor d'uns pressupostos i tampoc votar-hi en contra, és a dir, no els bloquegis, i al final, el que deia una mica al començament, amb un ajuntament tothom ha de saber el paper que juga, i el paper de l'oposició és un paper important que ha de donar joc, però no hem d'associar oposició a bloquejar. I de vegades és això, l'oposició sempre té aquest paper de bloquejar, criticar. Oposició constructiva, oposició crítica quan convé, perquè el paper de l'oposició també és aquest, i jo també, com diu la Núria, és bloquejar uns pressupostos, és perquè has de tenir una alternativa de govern. Si no bloquejar per bloquejar, l'únic perjudicat acaba sent el ciutadà. Les mirades sobretot se centren en Carla Aguilar, no? Entenc, perquè clar, en Comú Podem, una regidora, va estar al govern fins al passat mes de juny, creus que pot anar per aquí o no? Jo no ho centraria amb Carla Aguilar, jo ho centraria amb tots. Obriries el meló, parlant de melons, obriries el meló de les converses amb tothom. S'ha d'obrir el meló a tots, vull dir, jo no em centraria més en una persona perquè se li està donant molt de protagonisme, que està clar que el té, no estic menyspreant, diguem-ne, o menys tinguent el seu paper, però hi ha moltes altres opcions i les vies del diàleg han de ser amb totes, diguem-ne, no? I si no és el sí, és l'abstenció, perquè jo jugaria a tothom. És que jo com a ciutadà, ja dic, com a ciutadà, voti el que voti, a mi em dona més confiança un polític que en un context com aquest, tot i ser oposició, diu, mira, jo, per no bloquejar, m'abstinc, que no pas el no pel no i el no per criticar i el no perquè ho estan fent malament. Escolta, d'aquí 4 anys la ciutadania ja dirà si es fa bé o es fa malament. Vull dir, tu ara, en tot cas, el que no t'agradi de la gestió del dia a dia, doncs, surts a explicar-ho, però en un context d'aquest, abstenta. Sí, i per què no es poden abstendre els socialistes? Vull dir, al final és la força que va la més votada. La força que va guanyar, sí, a nivell de vots a les eleccions. Doncs per què no buscar aliances que al cap i a la fi són els dos partits que més representen el que volien els tarragonins? Veurem com evoluciona aquesta qüestió, perquè això, estem davant d'unes setmanes decisives per veure si l'Ajuntament de Tarragona pot aprovar els pressupostos de cara al 2022. Així acabem aquesta estona de tertúlia, que déu-n'hi-do, ens ha donat per parlar d'alguns melons, com dèiem, d'algun d'aquests projectes, per parlar del POM, per parlar d'aquest aspecte de la política municipal amb el tema dels pressupostos pendents d'aprovar. Avui hem compartit la tertúlia amb la Núria Riu, companya del Diari de Tarragona, i la Mercè Ribé, companya periodista del Setmanari La República. Totes dues, moltes gràcies. Que vagi molt bé i fins la propera. Moltes gràcies. Avui, doncs, temps de tertúlia en aquest matí de dimecres, aquí a la sintonia del Bon Dia Tarragona, a Ràdio Ciutat de Tarragona.